He de treballar per ajudar a casa meva. És el que s'espera de mi. El restaurant en si estava molt bé. Estava preparat pel que fos. Començar les pràctiques era una cosa que havia de fer. La gent venia amb gana i nosaltres anàvem de cul constantment. Corre cap aquí, cap allà, un no parar. Una pizza individual, sí, una de 6, pollastre malloli, sí, la pagesa porta botifarra i ceba. D'acord, moltes gràcies, adeu. Mentre jo somio en ser animador, el meu pare cuida porcs per pagar-me els estudis. La meva mare treballa per mantenir la casa ordenada i la meva germana ja ha sortit el niu. Ho vaig aprendre tot des de zero perquè mai havia sigut dona de bars. La jefa em va anar ensenyant i quan em vaig donar compte ja estava corrent sense parar. I me deia, puedes correr más con la bandeja llena, eh? I jo pensava, vols que li arribi el menjar a la gent? Acabarà pel terra si vaig corrent. Em feia tanta il·lusió que no podia parar de tremolar. Hi havia estones que no trucaven i em quedava allà com un estaquirot i pensava, merda, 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 no hi ha res per fer, merda, què puc fer? No puc estar aquí sense fer res. Resava constantment perquè truquessin i trucaven. Oh, i tant, si trucaven! Semblava que es posessin d'acord. Penjava un i ja trucava un altre. Tots a patar aquí, corre un altre cop. Si el meu pare fallés, em veuria obligat a renunciar a les meves aspiracions. No tinc cap excusa. Mon pare lluita contra la bellesa, ma mare contra la leucèmia i jo contra la incertesa. Suposo que ja m'hi acostumaré, oi? I crec que li vaig fer un favor quan ho vaig deixar. Ai, patiria tant si no fos família del jefe.